La plaça de l'església de Granollers canvia lleugerament de fesomia. Aquests dies s'han iniciat els treballs d'enderrocament dels tres antics edificis que hi havia a la cantonada de la plaça de l'església i la plaça de la Porxada. Aquí s'hi ubicaven dos establiments molt populars a la ciutat, el bar de Can Ramonet i la botiga Fotos Alcalde. L'edifici, que ara ha desaparegut, tenia uns 150 anys, però no estava catalogat ni gaudia de cap protecció especial. Tots dos immobles estaven desocupats des de fa uns anys, ja que un d'ells va patir un esfondrament de l'estructura interior. Aquesta demolició és el pas previ a la construcció de dos pisos nous en el solar resultant, d'uns 85 metres quadrats. Això permetrà ampliar l'edifici annex, que fa cantonada amb el carrer Barcelona i que consta d'una botiga a la planta baixa i d'habitatges a la part superior. Aquest edifici va ser reformat l'any 2013 per l'estudi d'arquitectura de Vicenç Oliveres i sí si tenia elements patrimonials que s'han preservat. El nou projecte, també signat pel mateix arquitecte, contempla un nou edifici de planta baixa, dues alçades i sota coberta. L'edifici tindrà un local comercial a la planta baixa amb un soterrani. A les plantes superiors hi haurà dos habitatges que estaran vinculats amb els pisos ja construïts, que estaven pendents d'acabar, de manera que aquests veuran ampliada la seva superfície. Amb aquest projecte queda definitivament completada la urbanització de la plaça de l'Església. Si el procés d'independència de Catalunya fos una cursa de fons, per Jordi Sánchez el país estaria corrent la recta final. Així es va expressar el president de l'Assemblea Nacional Catalana a la xerrada que va protagonitzar el Casino de Granollers, en un acte organitzat conjuntament per la territorial de l'ANC i amb la col·laboració d'Òmnium Cultural estem entrant en el tram realment ja decisiu, on, com avui hem vist al matí al Parlament, totes les cartes estan sobre la taula, els elements cada vegada portaran més a prendre decisions i jo no tinc cap mena de dubte que si sabem mantenir el rumb i ser lleials al principi democràtic de la voluntat ciutadana podrem arribar a la culminació molt abans del que ens imaginem. Efectivament, l'agenda política va fer que la visita de Sánchez coincidís amb la tensa sessió viscuda al Parlament de Catalunya, amb la votació de les conclusions del procés constituent. Pel presentador de l'acte, el periodista Vicent Relats, aquesta ha estat una jornada històrica i Sánchez remarcava que ha estat un exercici de llibertat parlamentària i un acte de defensa i de dignitat. Crec que avui eh, hem consolidat el procés en una passa important i ara caldrà veure la reacció del Tribunal i dels organismes de l'Estat. Però crec que nosaltres anem fent via i aquest és el camí. La territorial de l'ANC de Granollers ja està treballant aquests dies per gestionar el desplaçament de les persones que vulguin participar a la diada de l'11 de setembre, en guany amb una convocatòria descentralitzada. Per Sánchez, aquesta serà una diada amb un objectiu inequívoc. Convertir eh, Salta, Berga, Lleida i Tarragona en grans espais de mobilització, amb les mobilitzacions més grans de la història, juntament amb la de Barcelona, que estem absolutament convençuts, tornarà a ser multitudinària. Els granollerins ocuparan el tram número 41 de la manifestació a Barcelona i l'ANC ja ha contractat una dotzena d'autocars. Les destinacions turístiques escollides per aquest estiu són ben variades. Tot i que a Europa hi ha els destins clàssics com Nova York continuen venent-se molt, també n'hi ha d'altres que han agafat força. Seria el cas del Japó i sobretot de Tailàndia, un país que des de fa dos anys ha estat l'opció de molts turistes. Àsia en general és un dels continents que més s'ha sol·licitat. Jo penso que són molt variats, no hi ha un destí concret. Àsia es ven molt bé, el Caribe s'està venent molt bé i tot Europa es ven bé. És molt variat, no podem dir que sigui un destí concret el que es vengui més. Encara que es recomani reservar amb antelació perquè hi ha ofertes més destacables, són moltes les persones que corren a última hora a reservar. Però en general, les reserves fan una mica de marge. Estem en un terme mig, o sigui, l'europeu reserva molt de temps, però l'espanyol reserva en un terme mig, no, no, no fa molta antelació. En ser estiu, la platja és un factor important per escollir el destí. La gent, però, també opta per moure's dins d'un país per visitar-lo. La gent, quan viatja, vol veure de... el país on de viatge i normalment doncs, es mou dintre del país. També hi ha gent que vol estar desconcretes per estar a la platja, que poden ser el Caribe, que poden ser Maldives, no? Però si fas doncs, un Tailàndia o fas un Sud-àfrica, ho fas en moviment, en circuit, per poder visitar el país. El que sí que està clar és la baixada que, segons els teleoperadors, han patit les vendes respecte a l'any passat. Una altra davallada ha estat la que s'ha produït a llocs com Turquia a causa dels conflictes internacionals. Tunísia, per exemple, que anys enrere era una de les preferències com a destí de platja, ara ja no es ven. Fa un parell d'anys o així que està la cosa xunga, però bueno... Bueno, la diferencia que hace siete años que no voy de vacaciones, ahora en septiembre me voy a mi país, bueno, diferencia económicamente bastante. Sí, aquest any no, no sortirem de Catalunya, farem vacances per aquí. No, altres anys sí que hem sortit a l'estranger, però aquest any no, no toca. Hace más de dos años que no he ido de vacaciones. Por la economía, ¿no? Por la economía y por falta de tiempo, porque hay que trabajar. Home, hem estat un... Es nota. Un... Sí, es nota. <laughs> es nota. I ja dic que aquest any doncs, hem marxat el pressupost normal. Ja veig que, que cada vegada la gent està sortint més. Sembla que va cap a, cap a millor. Hombre, se nota, porque cada año, aparte de ir a casa, siempre nos hacíamos una semanita en otro destino, con toda la familia, y ahora es casita y los alrededores y poco más. Bé, nosaltres hem optat per no agafar cap avió i fer uns desplaçaments més curts que altres anys havíem fet, sí. Res, doncs que estem aquí de vacances perquè vivim a fora, però bueno, que veig que la cosa va millorant i, i va més. Com vamos mi marido y yo solos, tampoco hacemos mucho gasto, vamos un poco más a lo económico. Bueno, nosaltres hem pogut fer vacances cada any, o sigui que cap problema. Sí. Oh, marxarem una setmana a l'estartí, a passar una mica bé i a descansar i res més, <laughs> és el que hi ha. Nosaltres marxem, l'any passat ja vam marxar a un hotel una setmana i aquest any doncs repetirem. En principi l'economia està pitjor que l'any passat perquè jo ara estic a l'atur, que em van despedir quan vaig tenir la meva filla, però bueno, en principi doncs ens podem, bueno, el que és la setmana de vacances és sagrat per nosaltres i intentem mantenir-ho. Doncs mira, jo estic vivint a Londres ara, i vinc aquí de vacances al meu poble i tal. I sí, sí que he notat això de la crisi, la veritat, perquè... i de fet estic allà per això, per la crisi, perquè no trobava feina aquí, de lo meu, és professora, i bé, i veig, veig que els preus han pujat moltíssim. Bueno, aquest any ja he acabat les vacances, he anat dues setmanes pel nord d'Espanya, bueno, País Basc, Astúries, Cantàbria i Galícia amb el meu pare, després a Londres amb un amic, i en comparació amb els altres anys he viatjat menys perquè aquest any, bueno, sobretot el de Londres, m'ho he pagat jo i a partir d'ara ha, ha de ser així i abans bueno, es podia fer vacances al meu pare, pagava ell, però ara ja com treballo ja toca pagar. El fray Quim Balomano Granollers tornarà a la feina aquest proper dilluns 1 d'agost, sabent ja el que li espera la Lliga Sobal. Aquest dimecres al matí s'ha dut a terme el sorteig del nou calendari per la temporada 2016-2017, i d'entrada ens ha deixat una bonica sorpresa per començar. I és que en la primera jornada de Lliga, el fracking balomano Granollers visitarà el Palau Blaugrana en una nova edició del derbi català de Sobal. Un partit que tindrà lloc el 10 de setembre a dos quarts de set de la tarda, sent la tornada al Palau d'Esports de Granollers el 4 de febrer en la setzena jornada de Lliga. El primer partit a casa dels de Carlos Viver tindrà lloc el 14 de setembre en una segona jornada del campionat que enfrontarà els granollerins amb el Global Caja Ciudad Encantada. Els duels amb el Naturhaus La Rioja tindran lloc cap al final, en la 14a jornada a domicili i en la penúltima, el 20 de maig, al Palau d'Esports. El Freikin tancarà la competició domèstica a domicili, a la pista del Balomano Guadalajara, el 27 de maig de 2017 una temporada on, una vegada més, els de Viver competiran tant a Lliga com a Europa i que començaran a preparar aquest dilluns a partir de les 7 de la tarda. Fins a un centenar de nens i nenes hauran passat aquest estiu pel campus d'estiu del Club Bàsquet Granollers. Un casal de cinc setmanes on el bàsquet és el protagonista i on els més petits de la casa poden aprendre i divertir-se a l'hora que coneixen nous amics. I és que aquest campus uneix aquells que practiquen aquest esport durant l'any i aquells que només volen provar-ho. Dividim els nens, primer de tot amb, amb edat, i a partir d'aquí cada dilluns hem anat fent una prova de nivell perquè, òbviament, de les 100 inscripcions, més o menys el 80% o així són de nens que juguen a bàsquet durant l'any, però l'altre 20% no. I per tant, hi ha nens de la mateixa edat que tenen nivells molt diferents i hem intentat adequar els grups per tal que tots s'ho passin bé. La meva família són molt alts i han jugat també a bàsquet, el meu pare, la meva mare i més, més familiars que tinc. Bueno, a mi i al meu pare també, bueno, a tothom, a tota la família, tots juguen a bàsquet i han jugat. A mig matí toca esmorzar de nou per agafar forces queda per endavant una bona estona sota la cistella i cal recuperar-se de l'esforç inicial. Els més petits es queden a fora a jugar un dos contra dos. Tot i que en molts casos la pilota és més gran que ells, hi posen ganes i il·lusió, i més si hi ha una càmera de per mig. A dins del pavelló, els més grans continuen els seus exercicis. El seu és un treball més tècnic. La gran majoria, però, grans i petits, repeteixen d'altres anys i molts no se'n perden una. Uh, jo és la tercera vegada que vinc a aquest campus i m'agrada molt perquè fem bàsquet i hi ha molts nens que juguen bé i que ens ensenyen moltes coses i els entrenadors ens ajuden a saber més coses. Jo fa, de fet, 7 anys que vinc a aquest campus, que jugo aquí al Granollers i, vamos, a aquest campus perquè el bàsquet és el meu esport preferit i m'ho passo superbé. És el meu quart cop que vinc a aquest casal perquè des de fa uns 4 o 5 anys que jugo a bàsquet i sempre m'ha agradat molt el bàsquet i vinc aquí a aprendre més a l'estiu a jugar a bàsquet. I és que per a aquells que juguen a bàsquet durant la temporada, el campus d'estiu del Club Bàsquet Granollers s'ha convertit en una oportunitat única per continuar evolucionant a l'estiu sense perdre de vista el més important, la diversió vas aprenent perquè durant l'any vas fent, vas pencant dur, dur i dur, i aquí quan arribes al campus és una mica com de juerga i llavors tu passes millor perquè ja anem fent partidillos. És veritat perquè els partits et fan fer moltes coses fortes i aquí fem jocs i de vegades dos per dos i ens, ens ensenya més coses. Aquest divendres es posarà el punt i final i molts dels nens i nenes que aquests dies han participat en aquest campus segur que ja imaginen com serà l'any que ve. Amb aquestes calorades tothom busca la fresca i el cantó ombrejat del carrer. Tant si es va de compres, es passeja o simplement es bada. Ara, els botiguers de l'eix comercial del Rec al Roc, al centre de Granollers, han instal·lat tendals per protegir els vianants de la calor i també de l'efecte del sol, especialment quan el dia declina i és fàcil quedar enlluernat. Els comerciants han invertit més de 9.000 euros en la compra i instal·lació de les lones, en un projecte que compta amb el suport de l'Ajuntament, que també n'assumeix part del cost. Els veïns de la zona també veuen la iniciativa amb bons ulls. Aquesta és una prova pilot. L'any que ve la idea és que cobrir, almenys, com a mínim, amb una mitja dotzena més de tendalls, que una mica ja sí que privarien la idea inicial que tenia aquest projecte, que era la de que quan circulessin pel carrer no ens trobéssim il·luminats. Si passes a determinades hores, tu et creus, et creus amb algú i no, no els veus. L'1 d'agost es col·locaran les darreres d'aquestes lones de formes triangulars i mides i colors diferents i material ignífug, dissenyades per l'interiorista Emili Sánchez. L'objectiu és el de repetir l'estiu vinent, ampliant el nombre i cobrint espais com, per exemple, la plaça de les Olles. I, per tant, s'ha començat un procés, un procés fruit del diàleg, fruit de l'empenta compartida, també amb aquesta vocació de solucions públiques i privades. El petit acte d'inauguració dels nous tendals es va tancar amb un pastís d'aniversari doncs es dona la circumstància que l'Associació de Comerciants del Rec al Roc festeja ara els seus 20 anys d'existència. La seva primera presidenta, la Montse Julià, va ser l'encarregada de bufar les espelmes. <totipat -se> Aquesta és la torxa dels Jocs Olímpics de Rio 2016. Ha estat feta íntegrament a casa nostra per l'empresa calderina Recam Láser. Tot un orgull per Caldes de Montbui i també per la comarca. És per això que Pere Barrios i Xavi Costa, com a representants de l'empresa, han lliurat un exemplar de la torxa a l'Ajuntament de Caldes de Montbui. Bé, doncs estem molt orgullosos de que aquesta icona olímpica, la torxa olímpica de Rio, eh, hagi estat eh, feta a Caldes per una empresa de Caldes de, de Montbuí amb tot el, el, ressò que tindrà, no? perquè doncs, aquesta torxa la veuran a milions de persones, especialment el dia de la cerimònia d'inauguració. Una torxa qualificada com la més innovadora i més complicada de la història i que ha suposat a Recam Láser un any d'enginyeria per poder assolir el repte de fabricar 15.000 torxes en 3 mesos. Les torxes pretenen que no s'apaguin amb el vent, que no s'apaguin amb la pluja, que no s'apaguin amb les alçades de diferents desnivells perquè tan aviat estan a nivell del mar com pugen a una muntanya, etcètera. Però al final tot això ho tenim és, és més fàcil, és, diguem, accessible a totes aquestes exigències, però on hem trobat més dificultats és en combinar tot això amb, la, amb el disseny, la geometria de tot això. No? Un disseny ple de corbes que representen de dalt a baix el sol, el cel, les muntanyes i, per últim, les corbes del passeig de Copacabana. I és que aquest és potser el projecte més emblemàtic de Rec amb làser. No havia hagut mai un producte que tingués tanta ressonància. No? té un import econòmic important també, però també té un impacte de, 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 publicitari que, que encara no podem medir, però que creiem que serà tant com dir que a partir d'ara serem l'empresa de l'entorça olímpica. L'Ajuntament de Caldes de Montbui cercarà un lloc destacat per poder lluir la torxa que ha rebut, una torxa que, d'altra banda, ha estat considerada per la revista Wired com un dels 20 productes més intel·ligents de l'any. Sí. Sí. Aquest dilluns a la Roca del Vallès han començat les obres corresponents a la campanya d'estiu 2016 i on destaquen els treballs de pavimentació i millora de l'asfaltat en un tram del carrer Indústria i la Rambla Mestre Torrents, entre el carrer Lluís Millet i la plaça de l'Era. Hem començat ja el que des de fa anys, doncs, desgraciadament, no ha sigut possible i el que ara ja comencem a treballar amb certa normalitat, que és tornar a reemprendre la normalitat amb tot el que és la via pública i començar a fer els manteniments d'aquelles zones o d'aquells espais o d'aquells carrers que estan en, en més mal estat. Unes obres de millora de l'asfaltat que comportaran restriccions en la circulació de vehicles, modificacions en els recorreguts de l'autobús i alteracions en els sentits de circulació en alguns trams de carrer. Uns treballs que suposaran una millora considerable del paviment de la via, ja que, a banda de millorar la seguretat i la comoditat de conductors i vianants, també reduirà la sonoritat que els vehicles provoquen. Unes obres que estaran enllestides a finals d'aquesta setmana. El tram de, de la Rambla, amb dos dies entre avui i demà, té d'acabar executat i finalitzat, i un altre cop obert a partir de dijous i el tram del carrer Indústria, que dóna més feina per un tema d'una reixa, perquè s'ha de eh, rebaixar més l'asfalt, uns 20 centímetres, doncs tardarà que esperem que el dia de mercat, el divendres, ja estigui tot obert amb normalitat per tots els veïns. D'altra banda, també a la Roca del Vallès, avui s'han iniciat els treballs per la construcció del nou col·lector sota la carretera B40Z, accés principal a la urbanització La Roca 2 des de la carretera C1415C. En el sector de l'Arroca II, a l'accés de l'Arroca II des de la rotonda de Can Colet, eh, ens trobem que des de fa un temps eh, tenim un problema mediambiental d'unes aigües brutes eh, que es llancen doncs, a, a, a l'espai natural. Aleshores s'ha de resoldre i s'ha de reparar aquest col·lector Desgraciadament aquesta obra tardarà 3 setmanes en poder-se executar i finalitzar. Fins al 5 d'agost està previst que que estigui fent amb espai d'obres, estarà tallat i s'han buscat alternatives a través del Casc Antic, del carrer Major i del Pla de les Hordes per poder entrar i sortir els veïns amb el mínim d'afectació possible. Degut a aquestes obres, l'accés principal a la Roca 2 estarà tallat a la circulació entre els dies 26 de juliol i el 5 d'agost l'Ajuntament ha instal·lat al llarg del recorregut senyals provisionals d'orientació que indicaran l'itinerari recomanat. Prop d'unes 150 persones han assistit aquest diumenge a la trobada de puntaires per la Festa Major de Canovelles. Grups de diverses localitats de Catalunya han participat en la que ja és la seva 24a edició, es tracta d'un acte que serveix pels més avançats, però també pels que s'estan iniciant en aquest món. Ara de moment estic fent un folar perquè sóc bastant novata, no faig gaires coses encara complicades, però bé. Bueno. En la trobada que ha tingut lloc a la plaça Pau Casals s'han realitzat diverses confeccions, com mocadors i folars, uns treballs que després cada grup mostra en una exposició a la seva localitat precisament a Canovelles, un cop acabats els tallers que es fan durant l'any, l'Associació de Puntaires ha exposat les seves produccions al centre cultural. Des de l'organització asseguren que la trobada de Puntaires és una bona iniciativa. ¿Te, te cuenta que viene mucha gente de fuera y vienen paradas también, de, que vienen de otros sitios, que venden su, normalmente las cosas, el material que necesitamos para hacer las puntas, los hilos, los patrones, alfileres, entonces no trae, ellos son los que venden el material, ¿no? entonces claro eso mueve bastante la, el mundo este de las puntas. mo al mundo a las puntas y a puntairas que también en aquesta tasca una zona de relaxación me entretiene muchísimo y me relaja mucho a la noche siempre estoy haciendo viendo la tele bueno escuchando la tele y haciendo bolillo y así no me duermo también sabes la trobada compta també un gratuit. gratuito con se han calzando regals que el han donat als comercios